Som l'Institut Leonardo da Vinci de Sant Cugat del Vallès, la nostra empresa es diu Desuniform, som de grau mitjà de gestió administrativa i compartim també aquesta iniciativa amb dues empreses més que també estan a l'institut, una és Ferrochispa i l'altra és Sofiniu, que també són de grau superior i estan en horari de tarda. Bé, és el primer any que tenim aquesta experiència amb aquesta assignatura, amb l'empresa a l'aula, i la veritat és que per ara els resultats estan sent molt positius en el sentit que apropa l'alumnat a la pràctica diària de lo que és el circuit de la compra-venda. El moment de registrar factures, d'emetre-les, de rebre comandes, també de realitzar-les i crear els albarans i tota la fase documental que comporta el mantenir una empresa, crear-la amb totes les preocupacions de màrqueting, de campanyes, de tesoreria, de pagar els treballadors. I en aquest sentit els alumnes se troben amb una problemàtica que és la del dia a dia, amb els seus errors i els seus inconvenients. I a partir d'aquí jo crec, principalment des de gerència, creiem que és una operació, un resultat molt positiu, no? Perquè és l'aplicació real de lo que es poden trobar i es trobaran el dia que facin les pràctiques. Somos Desuniform, una empresa de uniformes y transporte, y nuestra empresa está formada por la gerencia. Tenemos un departamento comercial que está dividido en compras y ventas. Después tenemos el departamento de recursos humanos y el financer. Yo soy la cap de departament. Hem decidit fer una empresa comercial, ja que aquí a Sant Cugat tenim una empresa que es diu Jonàs, que és textil. Tenim una gran gamma de productes que això ens proporciona la capacitat d'atendre diferents necessitats dels clients. El nostre servei de transports, que pot arribar a qualsevol destí, i que oferim una gamma molt àmplia de productes i serveis amb moltes ofertes que poden arribar a molts clients i tipus de demanda. Uniformats però diferents!